A la petita població de Salomònica la Ronçana han resolt un tema que preocupava la ciutadania des de feia molts anys. Tirant d'imaginació, han aconseguit arribar a una solució de consens respecte al nom de la plaça de la Vila. Alguns dels ciutadans volien canviar el nom de Plaça d'Espanya per Plaça de la Vila, ja que afirmen que era el nom que tenia la plaça abans de la dictadura franquista. Altres, en canvi, volien mantenir el nom de Plaça d'Espanya, ja que consideraven una provocació el canvi de nom. Finalment, la solució salomònica ha sigut anomenar-la Plaça David Vich. Sí, la veritat és que ha sigut un tema polèmic, ha sigut un tema complicat, la gent ens deia molt que volia que canviéssim el nom de la plaça, perquè bé, aquí Plaça d'Espanya doncs, no acabava d'agradar, ens proposaven Plaça de la Vila, i al final doncs, bueno, barrejant les dues opcions, de la Vila Espanya, de la Vila de... Dic Villa, que és un jugador de la Roja, també és del Barça, i llavors tens una mica content a tothom, no? És una opció bona, sí. David Villa és un símbol espanyol, ja que és el jugador que més gols ha marcat en la història de la selecció espanyola. Això sumat a que el seu nom és similar a Plaça de la Vila i el seu pas pel Futbol Club Barcelona ha permès l'acceptació d'ambdues parts en el nom de la plaça.